D'aquí un mes exacte, el cap de setmana del 24 d'agost a l'estadi Nuevo Zorrilla. Aquí s'aixecarà el taló de la Lliga pel Mallorca i per començar el plat és fort. L'equip del Nano Soler debutarà contra un Valladolid que torna a la segona divisió dues temporades després. Una setmana més tard, el Mallorca s'estrenarà davant l'afició de la mateixa manera que s'hi va acomiadar la temporada passada, contra les Palmes. Després d'un inici ben complicat, a la tercera jornada de Lliga, els vermells visitaran un equip acabat d'ascendir, el Leganés. L'equip madrileny torna a segona 11 temporades després. El segon partit a casa nostra, absent de morbositat. Visitarà Somoja el Recreativo de Huelva de José Luis Oltra. La següent aturada és d'aquestes que es marquen en vermell. El Mallorca viatjarà a Pamplona per veure's les cares amb un Osasuna que torna a segona 15 temporades després. Si el Sadar es preveu com un dels desplaçaments més complicats de la temporada, què dir del Benito Villamarín? El Mallorca visitarà el Betis, un dels principals candidats a l'ascens, la setzena jornada de Lliga. A la temporada passada, les tres jornades finals del campionat salvaren el Mallorca de l'abisme. Enguany, els vermells visitaran l'Albacete. Com l'any passat, tornaran a jugar contra el Girona la penúltima jornada, però aquesta volta a casa. I, novament, acabaran la Lliga lluny de Somoix, aquesta vegada a Múrcia. El desig del mallorquinisme és que aquesta vegada, si es pateix, sigui per tornar a primera divisió.